L'exposició Ruïnes que no veus és una recerca a 17 països europeus d'espais industrials que s'han recuperat per l'activitat cultural. S'ha pogut veure al Manacteca aquest estiu i és visitable fins aquest diumenge. Ara, el seu autor, l'artista visual Jorge Conde, ha presentat el fotollibre Who Owns the Past, el testimoni d'una dècada de treball que hi ha hagut al darrere de l'exposició i en el que hi ha els 140 casos que ha documentat en 75 ciutats. El fotollibre és com l'arxiu visual de tot el projecte i tots els 140 casos hi són representats al fotollibre. És la vessant editorial i arxivística, diguem-ne, de tot el projecte. A més d'abordar fenòmens com la gentrificació, l'especulació exacerbada, la guetificació i la dispersió social, aquest treball proposa una reflexió sobre el paper de la institució cultural en la construcció dels relats històrics. Un bon exemple d'això és el mateix Manactec. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya és un dels casos que hi són al fotollibre. I és evident que és la recuperació d'una institució o d'una indústria tèxtil, fabril, per part de la cultura i amb una estratègia clarament institucional. Hi ha altres estratègies que són més informals, que es podria recuperar un edifici industrial fruit d'una ocupació, per exemple. No? El llibre Who Owns the Past incorpora textos comissarials de Begoña Torres, directora del Museu Lázaro Galdiano de Madrid, i de David Armengol, el director artístic de la Capella Barcelona.